Ara, abans de l'actuació dels Diables, aprofitant que tenim aquí el Quim i la Mireia, no sé si algú té alguna pregunta a fer-los i sobre el referèndum, sobre l'1 d'octubre, sobre el dia 2. Bueno, si és perquè us fa vergonya agafar el micro, no? No, ningú. Escolta, si a l'Estat espanyol vol imposar l'article 155, quina estratègia hi ha? Acabar el discurs m'ha quedat una part per explicar. Podria estar 3 hores, eh? Vull dir, però... No, ja... Si no, s'adorm la gent, es mor, és una cosa... Els propers dies passaran moltes coses. La confrontació amb l'estat espanyol, la reacció de l'estat espanyol, li falten no més d'una setmana o 2 setmanes. Són intel·ligents, i nosaltres una mica tontos, perquè utilitzaran segurament la primera quinzena d'agost per fer totes les reaccions autoritàries que hagin de fer, fer-les amb bisturí i a l'ombra de l'atenció mediàtica i d'una gent, bueno, d'una societat, sobretot l'espanyola, però l'europea també, que està més mig despistada a l'agost, no? Que està a la platja, diguéssim. I utilitzaran parcialment segurament articles vinculats al 155. No, el 155 com a tal no es pot aplicar, perquè la legislació espanyola és contradictòria en ella mateixa. No? Té aquest instrument, però alhora reconeix que ningú pot tocar a l'autonomia si no hurtessis la pròpia autonomia. No? Per tant, què s'aplicava? Però sí que poden utilitzar parcialment coses similars al 155 o una part del 155 per extreure del govern de la Generalitat algunes competències clau que impossibilitin o facilitin que no es pugui fer el referèndum. Quan Enric Millo, delegat del govern de la Generalitat, fa 2 dies va dir que una de les possibilitats era retirar la competència al president de la Generalitat de convocar eleccions, competència que tenen les comunitats autònomes del País Basc, Catalunya, Galícia i Andalusia, perquè van ser aquelles nacionalitats històriques reconegudes, bueno, allò, i tenen una de les poques competències diferents que tenim de les altres, és aquesta, li volen retirar això, no? No retirar-li TV3 a l'autonomia, no retirar-li Mossos d'Esquadra, o no retirar coses que no puguin generar molta, bueno, no sé, molt de moviment de funcionar o el que sigui, sinó una cosa petita. Petita però molt dura, perquè el que faran automàticament, o el que volen fer segons aquesta estratègia, és convocar l'1 d'octubre a eleccions autonòmiques. Alerta, perquè ens estan dissolent contra la nostra voluntat democràtica el nostre Parlament. No és el millor Parlament del món, però és el que tenim. No, no és l'hòstia, però és el que tenim. És el poc espai de democràcia i de representació democràtica que els catalans del Principat de Catalunya tenim en vigor. I no és molt, però és allò, i li hem donat molta legitimitat, i ha costat molt, i ens el dissoldran a contracor, és a dir, violentament, per l'aplicació de la llei, a mi la Guàrdia Civil, no? I dissoldran el Parlament. No hem de permetre, i aquí hem d'interpel·lar no només els independentistes, tots els demòcrates, com a diputats i diputades, Mireia, d'allà no es mou ningú, d'allà no es mou ningú. No es mou ningú del Parlament. Ens quedem al Parlament, no ens dissolen al Parlament. Hem d'apujar el to de la defensa dels valors democràtics, de la defensa de les institucions, que són petites i poquetes, però que estan representant democràticament aquest moviment polític i aquesta voluntat política. No podem permetre que ens dissolguin al Parlament. Si ens dissolen al Parlament és una declaració de guerra. És una declaració de mobilització, de sortir al carrer, de dir prou, i els diputats i les diputades s'han de mantenir allà, i els ajuntaments han de donar suport en aquest Parlament. No podem permetre que ens dissolguin al Parlament. I és una cosa... I els hem d'avisar abans que ho facin. Que comptin que hi ha molt de perill de revolta social si ens toquen fibres importants com aquesta. Això hem d'ensenyar les dents abans. Ens hem de protegir, no? Hem de protegir la democràcia abans de que la intervinguin, perquè som capaços d'intervenir-la. Però si els surt molt car la intervenció
a imatge d'Europa com a intervenció antidemocràtica, com a violació de drets fonamentals, com a intervenció autoritària, potser s'ho pensen dues vegades per fer-ho, perquè els hi van els interessos del deute europeu, perquè els hi van les seves relacions de confiança amb el teixit econòmic i financer europeu, perquè els hi van altres interessos que els hi toquen la cartera, i llavors no, els hi toquen els seus... I per tant això, en aquestes properes dues setmanes, jo crec que hem de reforçar la idea que estem preparats per respondre i que no permetrem que ens dissolguin des de Madrid, entre altres coses, perquè l'última vegada que va ser dissolt aquest Parlament es va dissoldre el mateix dia per la força que entraven per la Diagonal els tancs, se celebrava l'última sessió del Parlament. I va ser per una intervenció de 3 anys que va costar 1 milió de morts al conjunt de l'Estat espanyol i 40 anys de franquisme. I per tant no ens hem de deixar prendre el pèl, no hem de permetre que ens dissolguin el Parlament i l'hem de defensar a capa i espasa a la dissolució del Parlament. Això és una de les possibles utilitzacions de l'article 155 que poden fer. Ara, amb això que s'està dient dels urnes, no sou capaços ningú de fer una marató. Pots dir que entre tots els catalans que tenim una miqueta de que volem canviar les coses, no podrem comprar els urnes? No, aquest no és el problema. Urnes n'hi hauran. Perquè les urnes és el més petit dels detalls. Les urnes es compren, si cal, amb aportacions de... No, clar, però és que aquest no és el problema. Hem de celebrar el referèndum en la mesura del possible fins a l'últim moment amb totes les garanties que s'exigeixen a nivell internacional. I això és que el convocant posa les urnes. El convocant, la Generalitat, compra les urnes i les compra pel procediment legal. Això és el que hem d'aconseguir, que es faci tot i, en tot cas, que l'Estat espanyol vagi destrossant-ho tot. Que siguin ells els que reaccionin. D'urnes n'hi haurà. Per anar a votar, el més normal és que paga. I jo crec que és quan sortiran els diners. I això, de cara a l'Estat espanyol, em sembla que també podrien veure, de dir, n'hi ha gent, a part de que diuen que s'ha baixat, o que no és d'això, és que la pela, perquè els catalans només ens marquen com a la pela. Llavors, jo això d'aquí em sembla que potser fora, de cara a l'Espanya, hòstia, mira, hasta es paguen ells les urnes. Ja, però hi ha una qüestió de dignitat, també, hi ha una qüestió... Però no, hi ha una qüestió, abans us he dit, he que plana sobre la gent que no hi haurà referèndum, he que plana que no s'aguantarà l'embat fins al final, que aquest govern tindrà massa dificultats, no pel, mig pel govern, perquè hi haurà sectors que potser no s'atreveixen, perquè l'Estat farà por, perquè no, hi ha aquesta confusió. Home, si comencem dient que 2 mesos abans no som ni capaços de comprar les urnes i que hem de demanar diners a la gent per comprar-les, la senyal que estem donant a tothom és de, bueno, doncs espera't, quan arribi el cens, els sorteig per les meses, els presidents de mesa, no? Llavors què faran aquesta gent? No faran res. Per tant, és simbòlicament molt important que les urnes es comprin amb totes les de la llei. I que si ha de caure alguna inhabilitat, ha d'haver-hi la primera d'allò, que hi sigui. Però també és que internament per a la nostra societat és molt important que aquest govern, home, si has de fer la independència, el primer que fas és que davant de la dificultat de comprar urnes ja t'escapoleixes, ja, no, però escolta, compreu-les la gent, si us plau, que jo no m'atreveixo. Home, l'embat amb l'Estat espanyol, com l'aguantaràs? Per tant, hi ha una qüestió, no és material de tenir urnes. Si tot això no és possible, ja hi haurà urnes, ja hi haurà urnes, ja sortiran les urnes. Si no cal ni recol·lectar diners, no costen tant. Ja hi són els diners, amb 1.000 entitats, etc. Vull dir, no costa tant. El problema és aquest, el problema és de significació política. Quina credibilitat té el govern? Jo la significació política, perdona, la veig de l'altra manera. De dir, aquesta gent, que ja t'ho dic, els catalans sempre mos diuen de puta de cara a la pela i tot, no? Vull dir, ara, per exemple, amb això de treure els diners i això, és de dir, no, nosaltres mos pagarem les urnes. I el que fa i que falta. No, si comprens? Ja, si ja les paguem nosaltres, són els nostres diners. Ah, ja, sí, bueno, clar, però no traguem el tema de Venezuela perquè és un cachondeo màxim. Escolta'm, perdona, però... l'efecte, per exemple, ara de si el 9N es té que pagar les diners de que van d'això i tot, tota gent com a l'OMS se li va pagar la multa que se li va posar i tot això d'aquí, van ser de gent que van fer una aportació o van fer una aportació amb aquest d'això, no? Pues de la mateixa manera, perquè veien que, o sigui, si volem fer alguna cosa, que som capaços de pagar-ho.
Això és el que jo vull dir. Jo crec que no és... de cara a la gent. Jo penso que no és la gran demostració que hem de fer, que som capaços de pagar unes urnes. Eh? La gran demostració és que el govern va de cara. Que el govern va de cara i va confrontar-se i aguantar la tensió. I si no pot, a l'última hora ja hi haurà urnes, no pateixis. Però si més, més igual. Urnes n'hi haurà, no pateixis. No pateixis. Sí. Bueno, a veure, jo el tema urnes ja el dono per zanjat, perquè és per... estic totalment d'acord que això ja està preparat, ja hi són. Ara bé, estic molt bé d'acord amb el que has dit tu, de plantar cara al govern, però avui hi ha hagut un acte que a mi m'ha decepcionat una mica. Ha entrat la Guàrdia Civil, si no vaig equivocat, la Generalitat, no ha entrat al Parlament i en una conselleria, no? No estic amb tot el detall informat, entre les coses, perquè estava sense internet. No, jo he agafat les informacions així, ara bé. La Generalitat s'ha donat ordre d'entrar. Sí. Jo crec, si no l'han deixat d'entrar, és el que s'ha de fer. Que arriba un moment que hem de plantar cara. I la cara ha de començar plantant el govern. Correcte. Aleshores, si ve un jutge que demani la causa que vulgui, jo ja no vull entrar que si el senyor Gordó té o no té papers amagats o no els deixa de tenir. Allò són edificis públics i sagrats, i sobretot el Parlament. Si un jutge vol el que sigui, que foti el favor de demanar el per escrit al Parlament i el Parlament li facilitarà el document que calgui. Però és una humillació que entri la Guàrdia Civil, a més, amb la cara tapada, com si vinguéssim aquí a detindre algú allà dins. O sigui, hi ha d'haver un respecte i tal. Jo crec que és un fallo i hauria de quedar molt clar que aquí no hi entra, per més jutges que hi hagi, que demani, se li donarà amb el seu sello d'entrada, amb el seu registre, i se li donarà al senyor jutge el que busqui. Però que no ha de venir ningú de fora, per... només és com a opinió, vamos. Hola, sí? És una opinió, no? És una opinió, però aprofito per explicar el que ha passat. Ha passat el mateix al Parlament, que al Palau, que a la Conselleria de Justícia, que són els tres llocs on han anat, i no han entrat. No han entrat. Han estat en una sala a la planta baixa, han ensenyat l'ordre de petició d'informació, ho he explicat abans. A Palau els han fet esperar 5 hores perquè demanaven moltes més carpetes, molta més informació i ha estat més complicat donar-ho. Recordem que és una investigació oberta no pel tema independentista, sinó per un tema de corrupció, que ja fa molts anys que dura, que és el cas Palau, i no han entrat. S'han esperat allà, ha vingut una de les lletrades, ha vingut el cap de serveis informàtics, ha llegit l'ordre del jutge i li ha donat el disc dur amb el que demanaven. No han tocat ni un ordinador, no han tocat ni un paper i no han entrat en cap despatx. No han entrat perquè no se'ls ha deixat. No se'ls ha deixat sols. Però ni al Parlament, ni a Palau, ni a la Conselleria de Justícia. Ara bé, jo estic d'acord. El dia que vinguin, si venen, si s'atreveixen a entrar perquè hem aprovat la llei del referèndum o perquè van a demanar informació dels actes independentistes que estem fent al Teatre Nacional i a tot el territori de Catalunya, perquè en fem cada setmana molts. Si venen per això, aquesta informació, vull dir, és pública, no han de venir a demanar-nos absolutament res. I jo entenc que la foto que buscaven, i ho he dit abans, era la de sortir del Parlament encaputxats, la Guàrdia Civil. I aquesta foto l'han tingut, perquè hi ha molta premsa al Parlament. I demà serà la portada de tots els diaris que són favorables al règim. Serà la portada del Mundo, de la Razón, del País, de la Vanguardia. Perquè l'estaven buscant, perquè volen fer-nos por. Volen demostrar que són capaços d'entrar al Parlament, però no els hem deixat entrar. Se'ls ha donat la informació que demanava el jutge en els tres llocs i han marxat. Gràcies, t'agraeixo molt l'aclariment. Ara bé, sí que demanaria, perquè els quins ho han vist, com jo a la televisió, no és la notícia ha sigut, han estat una hora i mitja, han regirat, han obert la caixa, s'han emprendat un pendac, ho han vestit a la seva manera. Però caldria un aclariment, el que tu acabes de fer aquí, que d'alguna manera això es pogués explicar públicament pels medis corresponents, perquè clar,
hem quedat una mica... Jo crec que en els propers dies, l'explicació que cada, cada dia o cada dos dies tindrem una demostració de l'estat espanyol del poder que té, de què és capaç de fer, de per on pot circular lliurement, de qui pot enviar encaputxats a entrar al Parlament. Ho anirà demostrant per demostrar, escolta, teniu la ficció de que us autogoverneu, però no us oblideu que jo em mano aquí i, si, no? I puc assaltar-ho tot en el moment que vulgui. Això ho anirà demostrant cada dos dies. Aquesta foto no pot ser antiproduent a nivell d'Europa. Clar, clar. Sí. Si us sembla, com que tenim cervesa artesana i com que tenim coca i estan aquí els diables també esperant, continuem, vull dir, nosaltres ens quedem aquí, continuem parlant tranquil·lament i així ells que ja estan preparats per actuar i la gent que té set i té gana, doncs, i moltes gràcies per venir.